Perquè l'única via per poder tenir el país que la gent d'aquest país ens mereixem, per al qual hem treballat, pels impostos que paguem i per allò que aspirem, és tenir un estat propi amb els nostres recursos, totes les nostres competències i ser amos del nostre destí. Evidentment, la millora social no només és en l'àmbit del benestar, la millora social també és poder participar activament, sense proclames facilones, sinó un al costat de l'altre i amb el mateix valor, poder participar activament a l'hora de fer la República Catalana, que ha de ser participada i participativa, aquesta construcció. I aquesta és una millora democràtica que aquest país es mereix també i ens mereixem tothom, no? Sense independència no hi ha millora social possible. Amb l'autonomisme hem arribat a un cul de sac, federalisme només n'hi ha aquí, no n'hi ha a l'altra banda, que és on cal federar-se, on caldria federar-se, i per tant o som independents i ens ho fem nosaltres, o no tenim cap més opció que anar fent com fins ara i que els altres decideixin per nosaltres.